i experiències úniques a la vida. Neda entre centenars de tonyines roges a l'Ametlla de Mar. Tuna Tour, possiblement una de les millors aventures de la teva vida. Valfego. I després de la pausa reprenem el programa. Ho fem ara amb l'espai de la tertúlia. El primer que fem, com sempre, és saludar els nostres convidats d'avui. Per una banda, ens acompanya Manel Ramon, periodista. Gràcies per estar al programa. Ben tornat. Sabem que has estat de viatge. Bueno, ja hem tornat. Afortunadament, hem tornat d'una peça, que això és bo. Josep Garriga, periodista, també. Gràcies per estar a l'Ebre al dia. I ens acompanya també Francesc Sancho, metge, ara jubilat i expolític. Gràcies per estar al programa. Bon dia. Avui començarem parlant de la gestió de la Dana, i és que el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, ha comparegut avui al Congrés per informar sobre la gestió de la Dana. Segons Sánchez, el govern espanyol va complir les seves responsabilitats des del primer moment. Ha negat que hi hagués cap apagada informativa i ha recordat que tant l'AEMET com la Confederació Hidrogràfica del Xúquer van alertar insistentment la Generalitat Valenciana abans, durant i després de l'inici de l'episodi. En aquest sentit, ha recordat que l'AEMET va emetre els primers avisos el 24 d'octubre, dies abans de la catàstrofe, i que el dimarts 29, dia dels fets, l'AEMET va activar el nivell vermell a les 7:31 del matí i va trucar al Departament de Protecció Civil de la Comunitat Valenciana per subratllar la gravetat de la situació. Sánchez també ha recordat els 198 correus electrònics enviats des de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. En el debat d'avui, el president del Partit Popular, Alberto Núñez Feijóo, ha acusat a Sánchez de fer servir la Dana per amagar-se dels casos de corrupció que porten el seu nom. Por tanto, la pregunta, señorías, es si el gobierno de España cumplió con estas responsabilidades. Y la respuesta es que sí lo hizo. Lo hizo desde el primer momento. Lo sigue haciendo y lo va a seguir haciendo todo el tiempo que sea necesario, como he dicho al principio de mi intervención, para afrontar la reconstrucción de la zona o de las zonas afectadas. Todo lo que digo, señorías, puede demostrarse empíricamente. Llega tarde y encima lo hace para cubrirse de toda la peste de mentiras y corrupción que le rodea. Viene a esta Cámara a hablar sobre las riadas, pero no lo hace por los afectados, lo hace por usted, como siempre, para esconderse de los casos de corrupción que llevan su nombre. Se ha servido de los recursos de los españoles a los que se deben y lo que tienen que hacer es pedir disculpas, devolver lo que se han llevado y marcharse, no parapetarse detrás de esta tragedia. Doncs Alberto Núñez Feijóo, que li retreu el fet que el president hagi comparegut tard. Recordem que divendres se complirà un mes de la Dana i, a més, ho ha embolicat tot, no?, amb altres casos de corrupció que han sortit. Què vols que em digui, Leonor? Assistir a aquests debats és vergonyós. És a dir, davant d'una situació com la que va patir el País Valencià i que hagin esperat, bueno, van esperar dos dies per començar-se a tirar els trastos del cap. És a dir, és evidentment que hi ha responsabilitats, però abans d'entrar ho parlàvem amb Paco Sancho, que ha sigut alcalde, ha sigut delegat del govern, i a més estic molt content avui de trobar-me en ell, perquè feia temps que no mos veia en Paco, i dius, això et passa a tu, i què fas? És a dir, el primer que s'ha de fer, suposo, és posar en marxa el que és la política de veritat, buscar les solucions. Els responsables, evidentment, n'hi hauran. Tenen més responsabilitat o menys, però el que no podem fer és tirar-se els trastos al cap abans de dir, escolta, el que hauríem de fer primer que és desviar els barrancs, mirar això, treballar, fer les coses per millorar la vida dels ciutadans que han patit aquesta tragèdia. Però veus aquests debats i quan se parla dels ciutadans? Se parla de lo que tu faràs, lo que tu has fet, perquè tu has fet, perquè tu no has fet més, perquè jo no he fet menys. Assistir a això acaben per desprestigiar el poc prestigi que li queda a la política d'aquest país. És el meu punt de vista, segurament equivocat, però és el que jo he vist quan veig aquests debats. A veure, jo crec que el problema de molts polítics, i abans també ho parlàvem amb el Manel i amb el Paco, és que la seva avarícia és superior al temor que entenem dels ciutadans, de la resposta. Llavors, quan arriben i es produeixen incidents com el que vam viure després de la Dana a València, la gent es pregunta, els polítics es pregunten,
El ciutadà està emprenyat. S'ha emprenyat. Però no és que estigui emprenyat ara. O enfadat ara. No. No és que estigui molest. Està emprenyat i enfadat i molest des de fa molt temps. Perquè veu que, per exemple, el polític està en un nivell socioeconòmic molt superior a la resta dels mortals i l'únic que li demana és que quan té un problema se li solucioni. L'únic que li volem. L'únic que li demanem al polític és quan jo tinc un problema, me'l solucioni. I llavors sí que és veritat que amb un fet d'este tipus es desborda tot. Val? És a dir, no és en una escala mecànica o, no sé, o un ambulatori o substituir amb un senyor de la brigada. És a dir, quan hi ha un fet d'este tipus, es desborda tot. I és molt difícil gestionar. I jo ho entenc que és molt difícil gestionar. Val? Però estem en que el ciutadà l'únic que li demana al polític és que li resolgui una situació. Ara parlem de la Dana, però podríem parlar, i abans també ho comentàvem, de l'Institut de la Ràpita. O sigui, l'Institut de la Ràpita és un col·legi que dissenyat per 350 alumnes i en té 800. Ara només els hi ha faltat les esllavissades. I porten 3 o 4 setmanes fent classes online perquè no hi ha ningú que ho hagi planificat, no hi ha ningú que faci un nou institut, etc. Llavors, els polítics estan per resoldre els problemes dels ciutadans, que és un servei públic, com deia abans el Paco Sancho, com un taxi. L'únic que li demanes és que quan agafes un taxi és que et porti enlloc. I et va bé pagar-li un tant. Val? El que marca el taxímetre. Però l'únic, si li dius que vull anar a la catedral de Tortosa, que et porti a la catedral de Tortosa, no que et porti Ferreries. El que et pega 40 voltes abans d'arribar al puesto. La veritat és... A veure, incidim en una sèrie de coses que em sembla que estan damunt la taula. Jo em sembla que tota la població, i tots podem entendre, que una situació excepcional és excepcional i, per tant, és molt difícil de gestionar. Això ho entendem tot. El que no entenem és que ningú analitza quin és el problema i com solucionar-lo. I que en lloc d'això acaba sent una discussió on se parla de tot, menys de precisament aquest anàlisi. No? Dius, escolta, si ja ho entenem els ciutadans, de que és molt complicat de gestionar des d'un gran incendi a una riada, ja ho entenem. És a dir, el gran problema és, escoltem, una vegada estem aquí, el que no pot acabar això és, fixa't si és la nostra memòria, dius, sentia el Feijó i després d'una Dana, me sembla que estava dient allò de váyase senyor González que dia l'Aznar, no? Sí, sí. 20 anys després, així deixem dir una maldat, esta vegada apoyat probablement pel propi senyor González, vull dir, perquè coses que passen i coses que veiem que ens criden molt l'atenció, però este váyase senyor Sánchez, este, és a dir, no inclou cap anàlisi de per què tenim este problema i probablement teníem d'analitzar si realment una situació excepcional com esta d'Anna és difícil de gestionar, tindríem de saber com podem previndre aquests resultats, perquè és l'única solució. En el moment en què hi ha bé la d'Anna, si tu no has pres les mesures abans, ja no pots fer res. I a partir d'aquí sí que és veritat, tens de ser molt diligent, tens d'estar enlloc, no pot ser que estigues dinant i no te'n enteres, no pot ser... Però això són símptomes, crec jo, i són símptomes, i ja ho havíem parlat, és a dir, són símptomes, el que dèiem del taxi, és a dir, tenim un taxista que no sap on va, és a dir, tenim un servei públic on ningú analitza allò que realment se necessita. Paco, estàs mazón dinant o no dinant, la barrancada hagués baixat igual. Evidentment. Evidentment. L'AEMET va dir el que va avisar. La Confederació Hidrogràfica de l'Ebre va avisar el que va avisar. Però la barrancada va baixar. I hagués baixat igual. Els barrancs no estaven nets. Aquí està la prevenció. Llavors, una catàstrofe així, ja poden hi haure organismes de l'Estat o privats que ja veus que és impossible que es parin. Sí, però bueno, és important que es previnguin abans. Este és el tema. Manel, sí que és veritat. Ara, el que passa és que, evidentment, després ens trobem una situació que es dediquen a barallar-se per temes que no tenen res a veure amb el problema, per tirar-se els plats al cap, per agafar poder i mantenir les seves estructures de poder partidistes i no a parlar realment del problema, perquè el que dic és que avui el senyor González, el senyor Sánchez ha dit, escolteu, he ficat en marxa este programa per tal que s'estudi això, estem treballant en aquell barranc, sí que ficaran 2.200 milions més, 68 més hores més, ficaran al final 16.000 milions, però explica a la ciutadania el que estàs fent. No dir-li al senyor Feijó perquè ton germà donava més contracte de ton germà, o ell dir-li perquè la teua dona no sé què. Estem parlant d'una catàstrofe, xatos. Mirem dos apunts. Sí que és veritat, i
i té raó el Manel, de que els barrancs haguessin baixat igual. Val? Hagués estat el senyor Mazón dinant amb, dinant amb una periodista o, no sé, o fent el que fes, que ningú ens ha dit el que feia. No. El que també és veritat és que a la setmana següent hi va haver també una situació d'alerta i una situació d'emergència i una situació de col·lapse a Andalusia i es van prendre les mesures oportunes i allà no va passar res. Val? O almenys no hi va haver, hi van haver desgràcies materials, però no hi van haver morts ni desgràcies personals. I una altra cosa és lo, també lo de la compareixença avui dels, dels polítics. En vez d'analitzar el que ha passat i com ho podem trobar solucions perquè no es repetisca, vale? Aquí què fem? Justificar-nos del que han fet. Tothom es justifica, el senyor Mazón, perquè ara el Feijó li deia que només ha vingut a justificar-se, el senyor Mazón va fer el mateix quan va compareixer davant de les Corts Valencianes. Tothom es justifica i aquí ningú, ni assumeix ningú responsabilitats, ni es busquen, ni es tracta de buscar solucions o analitzar el per què ha passat. Perquè, a més, amb una emergència d'este tipus, el, com t'ho diria jo, el quadern de bitàcora, que podríem dir, que és a tal hora s'avisa, a tal hora es prenen decisions, etc etc, és molt fàcil de mirar, perquè hi ha, a veure, hi ha d'allò documental de tot, en què no es van enviar els correus electrònics, els smartphones, els telèfons intel·ligents, registren l'hora de les trucades, etc etc. O sigui, el quadern de bitàcora, el cronograma, és molt fàcil de saber. Ara, si no es van prendre les decisions oportunes, com sí que després es van fer a Andalusia... Mira... Aquí no es fa una auditoria del que va passar. Aquí es busca un culpable. És dir, si tens un culpable, és dir, si el culpable és l'altre, jo he ganat la batalla. És dir, això és una batalla política. Sí. Això no cal anar a buscar culpables. No, no, però no busca solucions. No, no, no. És dir, per nosaltres no faria falta culpables, però pels partits polítics sí, perquè si li carreguen la llufa a l'altre, el partit polític ha guanyat i, per tant, l'important és que el culpable sigui l'altre. Deixeu-me explicar una experiència. És dir, bé, he sigut delegat i he viscut, no catàstrofes d'estes, però alguna situació més o menys complexa, algun incendi que igual ho recordeu. És a dir, el que és decisiu en aquell moment és que l'estructura que tens de govern funcione i que li facis cas. És a dir, si tu com a delegat te fiques per llei, diguem-ne, el responsable de l'operatiu és el delegat del govern a Terres de l'Ebre, si està a Terres de l'Ebre. Però el que és decisiu és que el cap dels, dels bombers, que els CRAF, siguen els que t'orienten i tu els cregues i que tinguis aquesta estructura. Si tu aquesta estructura no te la creus i saltes per damunt d'aquesta estructura, si no l'escoltes i et creus que saps tu més que el tècnic, estàs perdut. Aquell incendi se te n'anirà de les mans. Jo tinc la sensació que a València s'han donat diverses situacions d'aquestes, que és no es creia en l'estructura de prevenció perquè, com són ecologistes i ells són d'una altra corda, van desmuntar tota l'estructura preventiva i d'avís de los meteoròlegs, diguem-ne, de la EMET i d'això, no li van fotre cas, perquè estos són, i l'altre, tampoc es creien la pròpia estructura autonòmica, perquè ells són centralistes. I a partir d'aquí hi ha un... I per l'altra part, per part de l'Estat, també va passar una cosa, com és responsabilitat d'ells, que se comen el marrón, no? I això a les tres primeres hores és decisiu, perquè quan se'n donen compte tots que el marrón és un desastre monumental, ja han fet tard. Per això... Deixa'm fer-te una pregunta, per favor, tu com a delegat, i perdona, Leonor. Dius, és important fer cas als bombers, és important fer cas al que diu l'EMET, però tu és el màxim responsable si el bomber o l'EMET s'equivoca? Ara et diré una cosa que és... Si tu tens... Pot passar, no, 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 i tant que pot passar. Jo tinc clar una cosa. Si jo tinc un accident al mig de l'autopista, jo sé que el metge que em vingui en l'ambulància, l'especialista del... se pot equivocar, però que no em toqui ningú res més que este metge, ¿vale? Per què? Perquè inclús equivocant-se, l'error que farà serà menor que el que faries tu. Posat, no? Que no tens ni idea. Dir, és evident. A l'últim cas, evident. El responsable claro. Series tu. No, no, per això ets polític. I per això assumixes la responsabilitat, però has de tindre molt clar que qui en sap ne sap i que l'error de qui en sap és possible, però que el teu lo multiplicarà per mil. Sí, i és evident, i és evident. I també hi ha una altra cosa. En aquestes estructures, normalment, és dir, les decisions no són individuals. Has d'escoltar als experts, no només un expert, i solen ser col·legiades. I si normalment, si escoltes els experts, te'n surtes bastant bé. Paco ha dit una cosa que a mi em sembla fonamental. I té molta raó, perquè a més ha gestionat
moltes situacions d'aquest tipus. Davant d'una situació d'emergència, les primeres hores per prendre decisions són crucials. Crucials. Perquè si no, se't desborda tot. Se't desborda tot. Però voldria incidir ara en un tema que és la prevenció. Estem parlant de fer un nou hospital de Tortosa. I tothom sap que està, que el volen posar en un lloc que és una zona inundable. Ara s'han trobat amb el nou Josep Trueta de Girona, sí, que també és una zona inundable. La residència d'avis de Gandesa la van fer damunt d'un terreny inundable, que quan va vindre la primera riuada, va quedar totalment, la residència totalment anegada, fins al punt de que ara ha quedat col·lapsada, està tota plena, i no es pot ampliar perquè és una zona, un terreny inundable, i no es pot ampliar. Llavors, si sabem que passen coses d'aquest tipus, és a dir, a algú se li ocorri, quan fan, per exemple, quan hi ha alertes, al Maresme el primer que diuen que és no aparqueu a la zona de les Rieres. O sigui, a les Rieres no es pot aparcar. O sigui, no es pot aparcar, però és que tampoc es pot construir. Ara que volen fer un hospital de la Cinta amb uns terrenys inundables, no sé, ell que ha estat, el Paco que ha estat a Salut, mos hi podria posar una mica de llum, però és que a l'Hospital Trueta de Girona passa el mateix, ja et dic, i a la residència d'avis, i després el següent mandat, o sigui, el següent alcalde, doncs vinga, doncs inverteix a Gandesa. Em sembla que els hi ha costat 100 i escaig de mil d'euros canalitzar tot el regall que inundava tota la residència de Gandesa. És a dir, al final que és, paguen justos per pecadors. Per això quan dius que busquen responsables per penjar-los la llufa ve de lluny, eh? Home, i tant. Perquè hi ha hagut molts governs que han deixat construir en zones inundables al costat dels rius, al costat dels barrancs i d'aquells fangos. Hi ha una cosa que és curiosa, torno a l'estructura de l'Estat i als experts. És a dir, si resulta que sabem que hi ha zones inundables és perquè hi ha algun expert que ha fet cartografia del terreny i ha dit això és inundable. Per tant, si construïm aquí sense fer res, no estem fent cas de l'expert. És a dir, en urbanisme, a part d'aquest expert, n'hi ha nosaltres, que són els urbanistes, els que diuen... Si tu ajuntes a tots, al final, solucions n'hi ha. És a dir, no és veritat que no es pugui construir zones inundables. Se pot construir sempre i quan prengués les mesures necessàries per a que allò deixi de ser zona inundable o minimitzar els efectes. Per exemple, el barranco del Pollo, si es canalitzava i es feien les infraestructures que s'han de fer, el risc disminuiria. És a dir, per tant, aquí s'ha d'ajuntar els experts en la decisió política i ser capaç de fer-ho, però ho has de fer abans que et vingui el tema. I és més, i en salut encara més, és a dir, quan estem parlant de l'hospital, i aquí introduiré un tema que l'Eleonor sap que a mi m'agrada, jo fico en dubte que el concepte hospital que estem parlant sigui un concepte de futur. És a dir, el concepte hospital que estem parlant d'un lloc, i els hospitals de futur seran no un lloc, sinó el compartir coneixements. És a dir, estem en l'època tecnològica i un hospital no és un edifici. Un hospital és la xarxa que et permeteix compartir coneixements i optimitzar els recursos per a donar salut. Per dir-te alguna cosa, un hospital de Terres de l'Ebre, la seu pot estar dividida entre Mora, Amposta, el propi Hospital Verge de la Cinta i un nou lloc que féssim per a... I això està absolutament connectat i una única direcció. Això canviaria absolutament i mos permetria no tindre tant d'edifici i potser una millor o una més fàcil ubicació. Però tornem a estar, és a dir, hem de tindre una estructura d'estat o d'autonomia o de com ho vulguis dir, que realment féssim cas als experts i que féssim una cosa que hauria de passar. De cara al futur, la política hauria de ser holística, és a dir, generalista, no només per l'interès del poder, sinó per la capacitat de gestionar el coneixement que entre tots podem tindre a favor de la ciutadania, però és que això no es produeix, és a dir, acaba sent el que veiem, és a dir, en lloc de gestionar el coneixement a favor de la ciutadania, se gestiona la baralla a favor d'un partit, i a partir d'aquí, ostres, vull dir, i en les xarxes ho multipliquem per mil, no? M'agrada molt el teu anàlisi, però et veig molt optimista, amb el sentit de dir... Si aquí trobem que tenim uns tècnics que troben solucions a les coses, el que parlàvem també abans d'entrar a la tertúlia, el pont que travessa, el túnel que travessa per davant de la via del Valdezafant, no s'inundaria cada 3x4 i ferreries. A mi que no em diuen que hi hagi un pas soterrat
que s'hagi d'inundar cada vegada que plouen quatre gotes, s'hagi de tancar la circulació, perquè allò s'està absolutament col·lapsat. Perquè els tècnics també s'equivoquen. Sí, clar. Però saps, jo no sóc optimista, eh? Vull dir, el que passa a curt plaç jo penso que estem en una situació molt complicada, en una crisi política molt important, més del que ens creiem, i que estem realment en un canvi d'era. És a dir, jo ja fa dies que ho dic, nosaltres en aquests moments, d'aquí 100 anys o 200, si és que s'estudia i el concepte estudiar és el mateix que avui, hi haurà uns estudiants que diran que aquí es va produir el pas de l'era pretecnològica a la tecnològica i que al mig va hi haurà una crisi al·lucinant perquè no sabíem utilitzar els instruments que tenim. I per tant, jo crec que estem en crisi, no em crec que això ho solucionen ràpidament perquè estem veient tot el que estem veient. En lloc de dedicar-nos a discutir quines són les solucions, ens estem matant per a veure qui té el poder i qui no té el poder, i s'està matant gent que no té el coneixement suficient per a solucionar els temes, i que és tan egocentrista que es creu que és més important la política que el tècnic. Cuidado, la política és molt important perquè la democràcia és elegir a qui està i la política és necessària, però o el polític és capaç d'incorporar a les decisions el coneixement tècnic, ho estem perdut. Si només és per poder, la cosa serà crítica durant molt de temps. No, només un apunt, eh? Sí que estic d'acord amb tu en que hi ha una crisi de confiança respecte a la política. Molt. Val? Però la nova era política també em preocupa, perquè la nova era política ara mateix passa per Trump, Meloni i Putin. Este és el tema. Sí, però quan hi ha una crisi d'estes en la civilització, el que no ve és la solució d'immediat. És dir, venen els Robespierre, els Danton, i després inclús... M'he deixat el Milei. Ah, de bona manera. Fixa't que quan la Revolució Francesa el que ve detrás és el que ve detrás, eh? És dir, per un cantó... Primer Robespierre, i l'època del terror. I al final, Napoleó, i després tornem a Napoleó III, és dir, tornem atrás i altra vegada, és dir, les crisis tenen això, però bueno... Això són faves comptades. La democràcia es tracta d'elegir uns representants que gestionen els teus impostos per fer-te una vida millor. És així de fàcil. Seria així de fàcil. És a dir, jo pago uns impostos i les persones que es presenten a les eleccions és per aquells, els meus impostos, que facin una vida més fàcil, però això s'ha obviat ja. Absolutament. És a dir, estos senyors se presenten a les eleccions per tindre parcel·les de poder instrumentalitzades en un partit on tenen un cap que el domina i a partir d'aquí es diuen a lluitar contra tot l'altre que no sigui, i el ciutadà queda... A part de quan en quan fan una llei ja per despistar, però després ja ho veus. El problema no és que el votant s'equivoqui. No. El problema és que escolleix l'opció menys dolenta. Més dolenta. Menys dolenta. Esta és. Bueno, la menys dolenta i la que, evidentment, té més capacitat d'influir en els mitjans de comunicació, perquè tu també ho veus. Sí. Que no. I això, Leonor, jo que som... Us dic que amb això ho veus clarament, no? Però, en fi, és el món que m'ho toca veure. Deixem el tema de la Dana, sé que li hem dit de parlar d'aquests canvis al govern d'Amazon, però, si us sembla, ho deixem aquí, perquè teníem altres qüestions de debat i que també tenen a veure en el nostre territori. És que ahir dimarts arrencava el Congrés dels Diputats la comissió d'investigació dels atemptats del 17 d'agost de 2017. En aquesta comissió, l'exdirector del Centre d'Intel·ligència contra el Terrorisme i el Crim Organitzat ha admès que l'explosió d'Alcanar del 2017 no es va relacionar amb un embrió d'atemptat terrorista fins a després dels fets de les Rambles. José Luis Olivera, qui era director de l'organisme durant el 17 d'agost, va assegurar en la seva compareixença que no sabia res sobre Essati fins a després de l'explosió d'Alcanar. De la mateixa manera, l'exdirector del Centre Nacional d'Intel·ligència, Félix Sanz Roldán, ha afirmat que el cervell del 17A, Essati, mai va ser col·laborador ni informador del CNI. Me voy a referir a la explosión de Alcanar, que se produce la noche del 16. Pero perdone que le... Bueno, lo del Sati. Sí, si lo tenían bajo su radar, si tenían conocimiento de este señor, nada, absolutamente nada. No, Cidco no sabe quién es el Sati hasta que no se le identifica. Se produce el 16, por eso se lo quería decir. El 17, que es miércoles, porque estas mesas de evaluación de la amenaza se celebraban los miércoles. Y el miércoles hay mesa de evaluación de la amenaza con la explosión de Alcanar. Por eso me he referido a la explosión de Alcanar, en la cual nadie, absolutamente nadie, de los participantes en esa mesa de evaluación de la amenaza puso encima de la mesa o hizo referencia alguna a que esa explosión de Alcanar estuviera relacionada con un atentado terrorista.
Per tant, ja ho hem pogut escoltar, el dia que es va produir l'explosió d'Alcanar, l'endemà es va haver l'atemptat a la Rambla, en esta mesa d'avaluació de l'amenaça terrorista, ningú va relacionar el que va passar a Alcanar amb el que podria passar després i amb una cèl·lula terrorista. Parlàvem abans de prevenció de la dana en tema de terrorisme. De la compareixença vaig estar... Em va cridar l'atenció una cosa que surt aquí, no? Es diu... mai va ser col·laborador ni informador del CNI. Vaig veure la declaració. Però no va afegir ni de cap altre organisme policial espanyol. N'hi ha uns quants. És a dir, només no va ser col·laborador del CNI. I aquí es va quedar. A una compareixença d'aquest estil al Congrés, la precisió és important, el que està ho sap. És a dir, se va quedar aquí i no va allargar. Jo, a aquestes coses, em passa una cosa. Prefereixo creure el que em diuen que no entrar en les teories de la conspiració perquè probablement sigui més fals la teoria de la conspiració que el que m'estan explicant. El que m'estan explicant, potser no m'ho expliquen tot, però a mi les teories de la conspiració em costen. En aquest cas, tinc una cosa que sempre m'havia cridat l'atenció. Suposo que ho sabeu, és a dir, la família del ministre d'Interior, és a dir, los Fernández, veranejaven els cases d'Alcanar. I és curiós, no? En aquell moment era un punt d'especial atenció, suposo, perquè si el ministre i la seva família veranegen els cases d'Alcanar, deu hi haver una vigilància especial, que se'ls va donar a les mans, sembla que és evident, i a mi, ja et dic, després me queden els dubtes estes de quina és la relació que tenen les forces de seguretat espanyoles en el sàtic, que acaben admitint que sí que han tingut relació, que parlen, però jo... Han tingut relació perquè estan a la presó del sàtic, l'han visitat no solament en diverses ocasions el CNI, sinó que l'ha visitat també la Guàrdia Civil, ja que parlaves de tres cossos, també la Guàrdia Civil ha anat a visitar-lo a la presó. Ells diuen que és perquè estan treballant en temes de cèl·lules terroristes i van a buscar informació, però clar, estem parlant del CNI, Però fixa't que la negativa va ser no és col·laborador del CNI, i li havien dit que l'havien visitat, i l'havien visitat diversos. És a dir, no diu ni col·laborador del CNI, ni de la Guàrdia Civil... Sí, però la Guàrdia Civil. No, ell nega només la seva parcel·la. A mi que hi hagi teories de la conspiració no em preocupa, perquè sempre n'hi ha hagut. Quan l'11M, ara quan els atemptats de Barcelona i de Cambrils. A mi el que em preocupa és que hi hagi partits polítics que en principi haurien de ser seriosos, que s'abonen en aquestes teories de la conspiració. El PSOE no s'hi va abonar a la teoria de la conspiració de l'11M i ETA, com sí que van fer altres mitjans de comunicació dirigits pel Pedro J. Ramírez, concretament al Mundo. A mi em resulta molt difícil d'imaginar que un organisme de l'Estat, o un organisme fins i tot podríem dir paral·lel de l'Estat, no freno un atemptat terrorista com el que va haver a Barcelona i a Cambrils. Una altra cosa és que podria ser col·laborador el senyor dels serveis d'intel·ligència o no. Ara, si ho sabia, jo crec que ho hagués parat. I això ho tinc absolutament clar. Que el senyor Alsati els hagin anat a buscar o els hagin entrevistat gent del CNI o de la Guàrdia Civil a les presons, jo ho trobo molt natural, perquè és justament als oratoris, o maldits mesquites, als oratoris musulmans i a les presons, on tots els elements subversius i fonamentalistes islàmics estan més en colloga, més units, i d'allí sí que surten, poden sortir altres reivindicacions. Recordem que una de les polítiques que més va donar èxit al govern de l'Estat, sobretot al Partit Socialista, quan governava, era la dispersió dels presos etarres. Per què? Perquè quan els tens junts, no els pots separar. És a dir, el de dividir i venceràs, doncs en aquest cas, en el cas d'ETA va funcionar. I això és el mateix, és a dir, si tu els tens tots junts, igual que els oratoris, està demostrat, és a dir, quan estan tots units, tots units, doncs s'inciten més uns als altres a prendre unes decisions o a incentivar o a fomentar unes respostes que no són, podríem dir, democràtiques. Sí, el que està clar és que, evidentment, els cossos de seguretat de l'Estat espanyol estan reconeguts com a especialistes en lluites antiterroristes, basats especialment en la seva experiència al País Basc, en ETA, i això ha estat més que corroborat perquè han vingut molts
cossos de seguretat de l'estranger, d'altres països, a formar-se aquí per tema de lluita contra el terrorisme. Per tant, seria molt difícil que, si ho haguessin conegut, ho haguessin deixat passar. Ara, també és possible que el Sati, haver estat un informador, hagués utilitzat els seus vincles amb els serveis secrets del CNI per a després fer-lo un salt. És a dir, clar, aquí hi ha moltes coses que estudiar. Jo em passa com un Josep. És a dir, a mi abonar-me la teoria de la conspiració pensant que un estat pot favorir o pot deixar fer un atemptat, no és que em costa, sinó que no m'ho crec. Ho descarto tothom. L'altra cosa és que, evidentment, aquí hi ha moltes coses que explicar i que la lluita antiterrorista és difícil i suposo que l'islamisme més. I a partir d'aquí, el que diu... Hi ha moltes coses que explicar. No sé si creieu en les comissions d'investigació. Hi parlàvem que també se n'ha demanat una per la Dana. Si creieu que... Leonor, tu saps perfectament que sempre s'ha dit que si vols que algo s'embolique i no acabi de solucionar-se, tu crea una comissió d'investigació. O una comissió d'estudi. O una comissió d'estudi o una comissió de seguiment. Una comissió de seguiment. Que tothom s'esparbote i que tothom parli i després cadascú queda d'ell i no s'aclareix mai res. Però ja ho saps. Quantes comissions d'investigació són aclarit d'alguna cosa? A mi el que em preocupa molt del tema d'Alcanar és que no relacionés justament amb un possible atemptat terrorista. Perquè jo no sé de quantes bombones de butà no estem parlant, però n'hi havia unes quantes, no sé si teniu ara... Ara no me'n recordo l'element, però n'eren moltes. Eren unes quantes, desenes de bombones de butà. I a més estàvem a l'estiu. El que és inquietant és això, dius, ostres, com és que no ho relacionen? I jo he introduït l'element este de... Si no m'equivoco, Alcanar tradicionalment, l'Alberto Fernández viatjava a les cases d'Alcanar i dius, ostres, que la família del propi ministre de l'Interior estigui allí i que exploten unes bombones i que resulta que això... Més d'un centenar de bombones de gas emmagatzemades. És una zona on les explosions que n'hi ha hagut, déu-n'hi-do, perquè també allò és el dels alfacs, allò és molt a prop. Ostres, i aquí ningú se'n dona compte. Però jo no m'abono en que això... s'ignora expressament per a que hi hagi... No m'ho puc creure, és a dir, algú falla, però no puc creure una teoria de la conspiració, perquè això m'espantaria molt davant de l'estat. Seria ja per a ficar-se a tremolar del tot, Claro. En qualsevol cas, el tema d'Alcanar corresponia als Mossos d'Esquadra, no corresponia al CNI. No corresponia al CNI. Si us sembla, acabarem amb una bona notícia, i és que les Terres de l'Ebre han sumat una nova estrella a Michelin, al restaurant El Citrus del Tancat, a l'Alcanar, capitanejat pel xef Aitor López, que ha aconseguit la seva primera estrella. L'anunci es va fer a nit en el transcurs de la gala anual, que va tindre lloc a Múrcia. De Catalunya, uns altres 8 restaurants van aconseguir la distinció, i ara mateix a tot el país ja n'hi ha 77 en total. Cal recordar que les Terres de l'Ebre també tenen la mateixa distinció, les Moles i l'antic molí d'Ulldecona i Villarretiro a Xerta. Citrus del Tancat, Aitor López, Alcanar. En el Hotel Tancat de Codorniu, con más de 2.000 frutales y un huerto ecológico, se ha desarrollado un proyecto estrechamente vinculado al territorio. Dado su emplazamiento, el chef Aitor López enarbola la bandera de la cocina mediterránea, en base a los productos de proximidad y con guiños tanto al recetario valenciano como al catalán. Per tant, 4 estrelles Michelin a les Terres de l'Ebre segurament no és casualitat, no? Lo de López té algo que veure? No, l'Aitor López del Tancat és de Xàtiva, de València. Com també l'altra família... La família López, la de Xerta... No, és de Xàtiva. No, sí, evidentment, enhorabona. El Tancat de Codorniu és el lloc, és els arbres, com deia molt bé, que té a l'entrada, és l'aposta per la cuida mediterrània, per l'hort ecològic, etcètera. Posa una vegada més de manifest que si es treballa bé la cuina mediterrània, especialment la cuina del nostre territori, té un gran potencial, i així ho ha demostrat, com dius tu, Villarretiro, també les Moles, etcètera. La llàstima és que uns altres López, de l'altra família, han perdut l'estrella que tenien al Xerta de Barcelona, crec. Una per l'altra. Jo penso que no han perdut la iniciativa, jo me'ls estimo molt, perquè tota la família i tu també suposo que te'ls coneixeu. Està l'Algadí, que encara no té la mitjana, però s'ha treballat per allò. Però són realment, quan veus, dius, ostres, vull dir, aquí...
com l'esforç i el talent acaba triomfant, no? I no només los López, sinó que Terres de l'Ebre... A mi em crida l'atenció una cosa. A quants habitants toquem per estrella Michelin? Vull dir, perquè si ho fem som així... 185.000 habitants. I dius, ostres, i si ja ho concentres, jo què sé, al Montsià, no? Dius, ostres, al Montsià, a Ulldecona i ara... allí mateix al Canà, ostres, estrelles per habitant devem liderar el rànquing. I això indica que, bueno, doncs que sí. És important l'estrella Michelin, però que és molt important a tot arreu. Tenim talent i acaba explotant, no? Detrás d'això també tindríem de veure si detrás d'aquest talent serem capaços de crear infraestructura o aprofitar-lo com a territori. Jo espero que ells, com a cadascú, el seu negoci l'aprofita. A mi m'agradaria... com aprofitem això com a territori, com fem... És igual, potser introduiré temes que a mi... Sí, però ara has obert un meló important. Claro, no, mira, el meló. Què farem amb els diners de transició nuclear i realment crearem infraestructura que afavorisca o només servirà per... Això és el mateix. Jo crec que l'èxit de la cuina de les Terres de l'Ebre és vincular la cuina amb els productes, no només de temporada, sinó, a més, el que produeix la terra, els productes autòctons. Ens ha passat amb el vi, amb la Terra Alta, i ens ha passat, per exemple, amb el marisc, o amb l'arròs del Delta, amb tot el peix. I amb l'oli. Si tu vincules aquestes tres coses i després tens grans professionals que saben manipular tots aquests productes i els saben manipular bé, els èxits els tens. I arran del que deia el Paco, hem de saber aprofitar que si tenim un restaurant en un lloc determinat, crear una esplèsia, una mena de xarxa al voltant per captar més turisme i per captar més gent que vagi a consumir o vagi a aquell poble o a les platges o que no hi vagi directament o només allà per menjar. Com diem sempre aquí, parlar a la ratera. Sí, convertir l'anècdota en categoria. És a dir, tenim tres... tantes estrelles Michelin per habitant, escolta, coordinem i coordinem també l'èxit en altres productes, des de, jo estic d'acord, des de l'arròs hasta la denominació d'origen Terra Alta, l'important que és això, tot això està relacionat. Hem de tindre capacitat per en això saber una mica, no? I que no fos ja un èxit individual, sinó fer-ho més col·lectiu. Un altre dia... Holístic. Un altre dia que ens trobem, vull introduir un tema que ho vaig comentar en un debat que vam fer amb els quatre alcaldes de les quatre capitals de comarca, a Amposta, Tortosa, Móra d'Ebre i Gandesa, i els vaig dir que, escolteu, oi que a la Terra Alta no se'ns ocorreria fer una fira de la Galera o fira del llangostí? Doncs a la Ràpita, a Tortosa o a l'Ampolla no em féssiu festes del vi, que per això és de la Terra Alta. Està reivindicant, sí. Doncs avui acabarem aquesta bona notícia, aquesta quarta estrella Michelin per a les Terres de l'Ebre. L'altre dia parlarem de fos de transició nuclear i també del tema que ens comenta el Josep, perquè avui ja no tenim més temps. Moltes gràcies als tres, com sempre, per haver estat al programa. Gràcies a vosaltres. Gràcies. I bé, nosaltres ara fem una pausa i tornem ja amb el tram final de l'Ebre al dia. Fins ara. Potser sí.